me quedé aquí entre Belvitge y el Prat y estuvimos una media hora y no nos dijeron nada. Quan va haver de les obres i tot això informaven bastant més, però ara sembla que torna una altra vegada que no informen gaire. Després d'una setmana amb diverses incidències a Rodalies, els usuaris de l'Hospitalet lamenten la manca d'informació rebuda en relació a les avaries. Asseguren que una millor comunicació els faria més lleugera l'espera andana i esperen estar més informats en el futur, ara que la Generalitat ja ha rebut les competències ferroviàries. Bona nit, Hospitalet. Des del Departament de Política Territorial i Obres Públiques ja han admès les deficiències en la informació que s'ofereix a l'usuari i asseguren que treballaran per millorar la situació. Mentre això no passi, uns usuaris ja han buscat una alternativa que permet informar-se a través del mòbil. De seguida us en donem més detalls. Ara fem un cop d'ull a l'actualitat del dia, com sempre, amb els titulars. Precisament per agilitar la informació sobre les incidències a Renfe ha nascut el web rodalia.info. És una iniciativa de 3 viatgers que davant dels retards continuats del servei van decidir crear una xarxa d'usuaris que permetés informar de l'estat de les línies a través del mòbil gràcies a l'aplicació Twitter. De moment, la resposta està sent positiva i al llarg de tot el dia els propis viatgers van actualitzant les incidències amb què es troben en el seu trajecte. Cada matí nosaltres abans de sortir miràvem si el Roger o un altre usuari de Badalona havien anat amb tren i què estava passant. Aleshores vam decidir, una mica va sortir de manera bastant espontània i natural el tema de fer una web i un servei per tothom, que no es fos només per nosaltres. Què fem per fer-nos arribar la informació? Envia mitjançant una paraula clau en la xarxa social Twitter el missatge de qualsevol incidència que es produeixi, qualsevol alteració d'horaris que es produeixi en el servei. La gent participa molt, ja sabíem que participaria, però fins i tot ho han fet més del que esperàvem i són gent molt activa informant de les incidències, de com està funcionant la xarxa.